Primera derrota de la temporada del Club Bàsquet Les Franqueses. Els de Maria i Este van caure diumenge a casa amb el Sant Adrià B per 74-80 en un partit molt igualat i on els franquesins van arribar a estar a dalt al marcador. Els dos últims períodes, però, el Sant Adrià va estar millor i va saber imposar el seu atac davant d'una defensa franquesina que va anar diluint-se, sobretot a l'últim quart, que acabaria amb 18-24 pels visitants. Bueno, era un partit que sabíem d'entrada que seria molt disputat, perquè ells només havien perdut un partit i nosaltres no havíem perdut cap. Sabíem que ells no es podien despenjar i vindrien a donar molta batalla, que així ha sigut. Hem estat molta estona darrere el marcador, hem incòmodos, perquè el seu joc no ens ha deixat desenvolupar les nostres virtuts. I quan ens hem ficat a dalt, no hem sabut ajustar bé el rebot i la defensa sempre és la clau de la derrota. Ha sigut un partit bastant ajustat, que hem començat bastant igualats i el tercer, quart, s'ha notat una mica que anaven una mica més amb ritme i nosaltres ens costava una mica més, però bueno, ha estat prou bé. Aquesta és la primera derrota aquesta temporada a segona de l'equip de Maria i Este, que continua com a líder amb 5 victòries i una derrota i a l'espera que el seu perseguidor, el Minguella B, jugui el seu partit. Els franquesins visitaran a la propera jornada la pista del Vilanova del Vallès, 9è amb 2 victòries i 4 derrotes.